moltes activitats aquests darrers dies per celebrar la Festa Major de Vidreres d'enguany. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Bona Festa Major a tothom! Vidrerencs i vidrerenques han començat el mes de setembre de celebració. I és que Vidreres ha celebrat la tradicional Festa Major del 29 d'agost fins al 2 de setembre. Malgrat que la programació es va encetar dijous, el pregó es va celebrar divendres a la nit. Abans del pregó, tant l'alcalde de Vidreres, Jordi Camps, com els regidors de Fires i Festes, Cristina Arcaya i José Berjaga, van dir unes paraules a tots els assistents. Després el pregó va anar a càrrec de l'Sporting Caulers, que van realitzar un show en clau d'humor. Durant l'acte també es va fer la presentació del pubillatge d'aquest any. Tot seguit hi va haver un concert d'havaneres amb el grup Arjau i repartiment de rom cremat per tots els assistents. També hi va haver ball amb el grup Genions. La nit del divendres va tancar amb els concerts a Barraques. Classe B va encetar la nit, seguits del vidrerenc Àlex Pérez. És un jove compositor, productor i cantant, reconegut per haver treballat amb grans artistes del panorama musical català. Ara estrena gira i nou disc, on parla de celebrar la vida i donar importància a les petites coses. Un dels plats forts de la nit va ser el grup mataroní de Tiets. Després de 5 anys component i compartint cançons, l'any passat van publicar el seu segon àlbum, Èpic Solete, amb el que s'han consolidat com un dels grups del moment. La nit va tancar amb l'actuació de Guassa Corporation. Dissabte a la tarda es va celebrar un any més el tradicional Correbous, l'únic que encara es fa a les comarques gironines i que compta amb més de 30 anys de tradició. A la mitja part es va fer el Cercam Show de Santi Serra, un espectacle de cavalls on Serra demostra la seva passió i les seves bones maneres d'entrenar cavalls de raid, curses, salt i morfològic. De les activitats del dissabte destaca el tradicional correfoc a càrrec dels Diables de l'Onyar, una colla de diables amb més de 30 anys d'història. El seu és un correfoc que s'allunya dels tradicionals, una performance visual que combina percussió, castell de focs i una rua, amb una gran participació de gent que vol gaudir de l'espectacle ben de prop. És un correfoc que es pot viure des de dins, sent perseguit pels diables o des de fora, gaudint de l'espectacle, la música i la pirotècnia. La segona nit de Barraques va comptar amb les actuacions de Boxing, un grup format per 5 joves amants del funk, el pop i el rock. Toquen versions d'artistes mítics com Tina Turner, Mecano, Fito i Fitipaldis o Jamiroquai, entre molts altres. També va actuar el grup valencià La Fúmiga. La seva proposta interpel·la el públic amb ritmes i lletres que s'han acabat convertint en himnes. S'han convertit en un dels grups preferits per ocupar els caps de cartell, amb més de 60 concerts durant el 2023. La nit del dissabte va tancar amb Stay Homes i Tutu Keke. La programació del diumenge ha comptat amb la 9a trobada de vespes i motos clàssiques a l'antic escorxador, una activitat que ha comptat amb un bon nombre de visitants que no han volgut perdre l'oportunitat de veure tots aquests vehicles clàssics. Seguint amb els vehicles de 2 rodes, també s'ha realitzat una exhibició de trial del jove pilot vidrerenc Pol Pons, que amb només 6 anys ha deixat bocabadats a tots els assistents. La seva passió pel trial li ve de família, ja que el seu pare, el vidrerenc Isaac Pons, va ser subcampió del món de trial júnior el 2004 i subcampió d'Europa juvenil 250 al 2002. Totes les activitats que s'han celebrat enguany han comptat amb un gran seguiment i un èxit participatiu. Brutal. Doncs, tal com ha dit la meva companya, la regidora, la veritat és que estem molt i molt contents de l'èxit que hem tingut. S'ha de dir que totes les activitats organitzades per les nostres entitats han sigut, de veritat, que un èxit. Inclús algunes ens han superat les expectatives que ens plantejaven des d'un principi i crec que aquest any el toc dels concerts, crec que ha sigut la forma a la que hem sobresaltat una mica d'aquesta festa major. Doncs crec que tenim una valoració d'aquesta festa major 2024 superpositiva. La veritat, com a regidors de festes podem sentir-nos molt orgullosos i com a equip de govern perquè està el poble, com podeu veure, darrere nostre, de gom a gom, ara mateix,
hem tingut uns concerts a Barraques, ho hem omplert tots els dies, una seguretat espectacular, no hem tingut cap incident. Que és el més important. Sí, les entitats molt col·laboradores. Vam començar amb un Play Music el dijous on van participar moltíssimes entitats del poble. Tenim un correbous. Correbous que sempre l'hem tingut, no? Ha sigut la mirilla de tothom i la veritat és que ha sigut un èxit, inclús hi va haver gent que no va poder entrar perquè la capacitat va ser màxima i tal com diu la meva companya, no? Des de dijous amb les entitats, tant amb els concerts dels Tiets, Stay Homes, La Fúmiga, que han sigut l'Àlex Pérez, que és el cantant nostre del poble, però han sigut els 4 grups que han sigut diferencials en aquesta Festa Major 2024 de Vidreres. També hi ha hagut activitats per als més menuts en aquesta Festa Major. A l'esplanada del pavelló ha tingut lloc el Holi Festival, una activitat plena d'alegria i de color. Les cites s'inspiren al Festival Indie Holi, que es celebra a l'inici de la primavera. L'activitat per tota la família ha comptat amb DJs que han amenitzat la tarda. La programació del diumenge també ha comptat amb una actuació de la Principal de la Bisbal, avui dia considerada com la primera cobla dels Països Catalans, sobirana de places i aplecs i una de les institucions musicals més prestigioses. La Festa Major de Vidreres ha tancat dilluns amb una missa solemne i diverses actuacions musicals. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.